tal, com esteu? Obrim la finestra de dilluns, espero que hagueu passat un bon cap de setmana. Ho fem contents perquè, mica en mica, es van acostant les festes d'altura i ara ja començarem a explicar-vos coses. La primera, hem decidit que sigui el seguici, una activitat que ara en parlarem es va recuperar de fa un temps cap aquí i volem conèixer doncs, si hi ha novetats i una mica què es farà i quin dia es farà. Àlvar Borrell, què tal, com estàs? Molt bé. Amb ganes de festes d'altura ja? Sí, ja les tenim a tocar, sí, sí. Sí, eh? Comencem parlant d'aquesta recuperació, ho dèiem abans de començar l'entrevista, fa uns 3 anys, ja? Sí, en el format que estem gastant aquests últims temps, sí, portem 3 anys ja, i sembla que s'està consolidant, tot i que és un acte jove i que ens agrada molt que el anem conformant mica en mica, que no hi hagi una cosa que ja donem per definida sí o sí, sinó que puguem doncs, anar a criteri de la gent i de veient com respon, doncs, anar-ho modificant. És una cosa viva, eh? Sí. De fet, ara, d'aquí una estona, explicarem una cosa que aquest any pot ser interessant de fer per veure el seguici en tot el seu esplendor. Sí. Àlvar, per què es decideix recuperar el seguici? Com va això? El seguici, el motiu principal quan vam començar a moure una mica el tema era que a Olot tenim moltes figures, això ja ho sap tothom, que surten totes el dia de la cercavila i després es queden tancades a l'hospici. I vam dir, ostres, hi ha algunes figures que potser es mereixerien tenir un petit aparador per dir, mireu que maques que són aquestes figures, quina importància tenen, i no només les figures, sinó les entitats de cultura popular, que això és una cosa que no és que ens haguem inventat nosaltres, sinó que es fa a tot arreu. A Olot, com a tal, un seguici no existia. Tu vols buscar programes d'altres anys i no trobaràs la paraula seguici, ni en un programa del segle XIX ni en un del segle XX, però sí que veuràs que l'Àliga, per exemple, sortia en algun moment puntual o que després del Ball dels Gegants algun cop, jo què sé, ara estic pensant, un any, no recordo per què, va sortir el Cucut i la Xurruca a ballar a la plaça Major. Hi ha moments que hi ha figures d'aquestes que tenen una mica més d'entitat que bé, tenen com altres aparicions en el si de les festes i vam decidir doncs, que estaria bé com instaurar un acte perquè això passés, com ja dic, eh? com es fa en altres poblacions. I així va ser com vam dir que potser la faràndula de Sant Ferriol i el Carme, que potser és per al centre i per la importància històrica, doncs són les que tenen una mica més de pes, doncs que estaria bé que sortissin juntament amb les entitats de cultura popular, que ara mateix són bastoners i diables del pim-pam-pum. Per tant, a nivell de peces i de persones, ballant, sí. Quanta gent seria? Això, podem comptar les 4 peces que serien l'Àliga, el Drac, que aquestes serien les més típiques d'un seguici a l'ús de qualsevol lloc del Principat. Llavors, a més, acompanyant el Drac tenim el Pollastre i el Conill, per tant, 4 figures en total, 2 entitats de cultura popular, que en total farien una vintena de balladors, diables, portadors, etc etc, i després una vintena de músics per l'orquestra. Parlem de la música perquè el seguici també té partitura pròpia, eh? Exacte. Nosaltres creiem que el repertori musical que tenen les festes és molt ampli i que, com si fos una planta, s'ha de regar perquè creixi. I sí que és veritat que hi ha peces que són molt icòniques i que són... O sigui, quan tu dius festes d'altura ja penses en el Ball dels Gegants o penses en l'Aligot, però que s'han de fer altres incorporacions de repertori i també altres tímbriques, altres sonoritats, que no pas només la de la copla. I així va ser com va néixer la idea de fer l'orquestra d'altura amb uns instruments diferents dels que són la copla tal com la coneixem ara, per tocar aquestes peces que sí que se senten durant les festes del Carme, durant les festes de Sant Ferriol, o n'hi ha d'altres que estan fetes expressament per al moment, però que això que venen com per sumar en l'imaginari festiu, l'imaginari sonor i el que és el catàleg de músiques de les festes d'altura. Que és una cosa viva, perquè nosaltres ara recuperem o escoltem músiques que es van composar fa 100 anys, però d'aquí 200 anys que es vegi que han anat passant coses, no? Sí, sí, sí. De fet, l'any passat vam incorporar en les peces que toquem durant el seguici, el filet tenia un preu de xocopar, perquè és una cançó que en el seu moment, ara farà 30 anys potser, doncs la gent tenia molt fixada en l'imaginari, però les noves generacions segurament, si li dius vine aquí a la Garrotxa, diran, què? Què és això? I vam pensar doncs, que al final
La tradició és això, no? Hi ha alguna peça que cau en gràcia i llavors X intèrpret comença a tocar-la perquè li agrada i quan aquest intèrpret la va tocar a altres llocs, doncs també agrada i és una mica aquest el boca orella. S'acaba convertint en tradició. Exacte. A base d'anar-la repetint. Sí, i que sigui significant per la gent. Si l'haguéssim fet i haguéssim vist que no hi havia una resposta positiva, potser l'haguéssim descartat, perquè no va ser així. La gent quan la va sentir la va identificar i li va agradar molt, per tant, ara és com que l'hem incorporat en el seguici. És tradicional? No, realment no, però potser d'aquí, jo què sé, 20 anys, ja ho doncs serà. Ho serà. Aprofitem per recordar que les composicions són d'en Dani López. Aprofitem totes. Per saludar també des de la finestra. Per tant, entre les peces i la gent que balla i la gent que toca, estem parlant de 40 exacte. Persones que estaran fent el recorregut. Ara l'explicarem. L'any passat vau fer una mena de prova pilot, però aquest any ja la consolideu. Sí. Quin recorregut fa el seguici i des d'on ho pot seguir la gent? Començarem a l'Església d'Altura, que és el canvi que deies que vam fer l'any passat. Sí, que ara veurem imatges, mira, aquí les tenim. Que això va ser la prova que dèiem de l'any passat, que al final, si ens diem Orquestra d'Altura, ens agradaria que l'Església, que el Temple, que la figura de la Mare de Déu tingués alguna presència durant el seguici, perquè al final el seguici, inicialment, no surten les figures perquè sí, sinó que surten les figures per acompanyar la festa en qualsevol situació, eh? No estic dient només a Olot. I llavors doncs, vam demanar permís als paportes d'Altura per poder fer això que se sent, no? Un homenatge a la Mare de Déu amb tres peces religioses, que són l'Ave d'Altura, una marxa que es diu Virgen d'Altura i els goig, que és el que se sent ara. I llavors, doncs, la idea és que si la cosa agrada, doncs el seguici a partir d'ara comenci aquí dins i llavors sortim. Però de moment, mira, pels aplaudiments que estem veient. Sí, la gent es va emocionar, la gent no s'ho esperava i realment vam quedar molt contents tots. Llavors aquest any encara ens sortirà millor, segur, i res, doncs ara aquí veieu com surt la gent de l'església i comencem el seguici, que el seguici és el recorregut que fem, doncs des d'aquí cap a la plaça Major. Bastoners. Exacte, les entitats de cultura. Bastoneres, moltes bastoneres, perquè a Olot tenim una quota femenina pràcticament del 100%, i llavors les figures que ja es comencen a veure per allà baix, doncs es van afegint, totes cap al que és la plaça Major, que és on es fan els lluïments. I acabats els lluïments, hi ha un tros més de cercavila, que l'any passat vam anar a fer la volta fins a Sant Esteve, perquè és on vam començar els primers anys a fer el seguici i volíem fer la picada d'Ullet, i després de Sant Esteve ja marxarem cap a tancar les peces a l'hospici. No ho hem dit, però això serà el dia 8 de setembre. El dia 8 de setembre. El dia de la Mare de Déu d'Altura. A dos quarts de nou. A dos quarts de nou se surt d'Altura? A dos quarts de nou comencem a dins d'Altura i de seguida que acabem aquest homenatge a la Mare de Déu sortirem i tindrem els lluïments, calculem aproximadament a les 9 a la plaça Major. Cada any ens arriba la crítica d'algú que s'està una hora esperant a la plaça Major guardant lloc i després arribem tots fent el recorregut, com veieu aquí la gent que es va movent, arribem tots i ens posem a davant. Em sap greu per aquesta gent que realment esperen veure-ho assegudets, però és que no és el moment per veure-ho assegudets. Jo li diria a la gent, si no us sap greu, que feu l'esforç de canviar el xip, de posar-vos drets i d'acostar-vos a les figures, que d'això va el seguici, i que veure-les assegudetes amb distància, com s'ha fet sempre, ja es pot fer el dia del Carme, ja es pot fer el dia de Sant Ferriol, o qualsevol altre moment que surtin els diables i els bastoners. Però que el seguici és el dia d'estar amb les figures i ballar amb les figures. De manera que no són aquests 40 que deies músics i portadors, sinó que són 40 més tot el públic que ha de fer caliu, que ha de saltar, que ha de ballar, que això, mica en mica, ja ho anem aconseguint, sobretot al final, que hi ha el que en diem esclat de festa, que és quan surten totes les figures i ballen, i la idea és que la gent també s'hi afegeixi. Això cada any ens va sortint més bé, però durant els lluïments individuals també ens agradaria que hi hagués aquesta mica bueno, de caliu. És això que dèiem, Àlvar, de la tradició, vull dir, ho hem d'anar repetint, no? Perquè al final la gent agafi l'hàbit d'això, de veure les figures d'una manera diferent. A més, és una hora, dos quarts de nou del vespre, que ja no fa calor, vull dir que fins i tot ve de gust, no? Moure't a la fresca pels carrers d'Olot, més que estar allà, perdoneu-me, enxubat a la cadira, no? A més, és tot un espectacle de música, de ball, que val la pena anar-lo seguint, realment formar part d'aquest seguici, eh?
és bonic i nosaltres sempre hem defensat que la cultura ha de ser viva i participativa i que si no és tocant o portant una figura, doncs és animant d'alguna manera a que la festa tingui un sentit. I tant que sí. Hi havia una altra novetat que m'has dit abans. El repertori. Exacte. Que bé, sí que tenim molt fixat que el que és la Cercavila per Festes del Turà ha de sonar l'Aligot i ha de sonar el Turc. Hi ha dues peces més que són Cercavila i Joana d'Arc. I també bé, el Passiu bé quan vas a tancar els gegants l'últim moment, no? Però que aquestes serien com el top de les músiques de Cercavila. Les que no poden faltar. Exacte. Però aquest any n'hem afegit una més, que serà un pas doble, més estil pas doble de muntanya, no pas doble torero, perquè nosaltres volíem també afegir una mica aquesta diferenciació que la sonoritat dels pasdobles toreros s'ha imposat molt en la festa popular els últims anys, les últimes dècades, però que hi ha un format de pasdoble que no és tan torero, que també creiem que pot funcionar. Potser és més nostre, aquest més de muntanya? Aquí podríem debatre-ho, perquè clar, si l'Aligot el va escriure en Saderra i en Saderra és d'aquí, és nostre o no és nostre, no? Igual que podríem dir les corrides de toros. Si a Olot es feien corrides de toros, això és cultura catalana o no és cultura catalana? És un debat que podríem tenir, no? Podríem fer uns quantes finestres. Sí, podríem parlar-ne molt. I prefereixo no posicionar-me perquè tinc molts de dubtes i crec que diguis el que diguis, hi haurà gent que t'odiarà i et tirarà pedres. Però, en tot cas, direm que els pasdobles de muntanya són un gènere cosí germà que també són dignes de sonar per festes i que nosaltres, que potser no estem tan acostumats a tenir grups de gralla, no els hem mamat tant, no? Més cap al sud sí que pots sentir doncs, les típiques marxes o pas dobles de gralla, que aquí no se senten tant, i bé, hem volgut fer com una aportació extra i afegirem una peça nova. Això, mica en mica, a mesura que anem fent, intentarem, com deia abans, ampliar el paisatge sonor de les festes i afegir alguna peça. I per què no? Potser si alguna veiem que no funciona, doncs la descartem. En tot cas, és la composició, les composicions contemporànies, les d'ara, les que també ho eren en el seu moment, no? Ara em refereixo, si algú d'aquí 200 anys s'ho mira, doncs dirà, mira, el 2024 això era el que els compositors volien fer, no? És exacte. Adaptar la cultura popular, que no és una cosa que queda aturada en el temps, sinó que va caminant i sí, és viva. Sí. És que museïtzar la cultura té un problema, que és que no està sent permeable i no deixes que apareguin noves, bé, el que sigui, noves formes d'expressió artística, sigui musical, sigui en forma de dansa, d'imatgeria, etc. Aleshores, ens agrada molt l'Aligot, insistim, però l'Aligot ja té 60 anys i poder estar bé que apareguin altres peces, que s'arrangin noves peces, que es canviïn noves peces, que s'interpretin de maneres diferents i una mica això. Que s'adapti a la realitat, al món present. Sí, i que sigui el públic qui defineixi si agrada, si no agrada, si val la pena, si no val la pena. No estic dient que no hi hagi d'haver un protocol, que ningú em tiri pedres, perquè està molt bé que algú amb criteri digui volem anar per aquí o volem anar per allà, però que no sigui un escenari estàtic que s'hagi de repetir de manera constant al llarg dels anys, sinó que puguin haver-hi doncs, les adaptacions que faci falta. Que sigui alguna cosa flexible. De fet, ja ho està sent el Seguici, perquè qui l'ha vist el primer any, el segon sí, i el tercer, haurà vist coses diferents que han anat evolucionant. I esperem que cada vegada la gent li agradi més. Que no sigui canviar per canviar, sinó que sigui canviar per millor. Doncs, bueno, el dia 8 de setembre, que ja queda molt poquet, a 2:15 del vespre, començarà aquest Seguici a l'Església del Turà. Sí, vols afegir alguna cosa? No, simplement el que hem dit abans, recordar que el Seguici és per participar-hi, que és per ser-hi i que això, que volem que la gent estigui a la vora i que se'l senti molt seu, sobretot. I qualsevol suggeriment ens el pot fer arribar, faltaria més. Doncs, Àlvar, gràcies per passar per la finestra i per inaugurar oficialment les nostres primeres finestres parlant de festes. Un plaer, home. Que vagi molt bé. Gràcies. Fem una pausa i ara us explicarem una cosa que es diu OP Fest, que sortirà d'aquí, d'aquesta casa, i que va per tots aquells que us agrada la música i cantar. Fins ara mateix.